El comunista. A veure, camarada Joel Díaz, preparat per la desescalada? Sí. Què és el primer que faràs? Fer un menú del dia, al Bar Espanya. Al Bar Espanya? Al Bar Espanya. Són una mica franquistes, però fan uns callos espectaculars. El primer és el primer, no? El primer és el primer. Les consultes d'aquesta setmana. Vaig al gra perquè tenim feina, eh? La primera pregunta ens arriba des del Vendrell, ens escriu la Ramona Racú. Ramona Racú, que diu... Bon dia, camarada, escapa. No sé si ets conscient que avui és l'últim consultori comunista abans del ja consolidat Black Friday, aquesta gran festa internacional del consumisme, aquesta orgia capitalista arribada, com no podia ser d'una altra manera, dels Estats Units. Més enllà del rebuig ideològic que et pugui generar aquesta gran diada del consum, no creus que el capitalisme ha sabut trobar bons mecanismes per parasitar-nos el cervell i presentar-se'ns com una cosa normal, com una part de la nostra vida? Sí. No podríem mirar d'instaurar una mena de Black Friday comunista per exaltar els valors de la doctrina de Marx, Lenin i companyia? No sé, un Red Dimarts, una jornada per nacionalitzar bancs, apropiar-nos de mitjans de comunicació, redistribuir el capital com a idea. Ja, no sé quina conselleria ho podríem proposar, diu. A la del Homrani, probablement que porta afers socials. Per cert, què et compraràs pel Black Friday? Pregunta la Ramona Racú al camarada Joel Díaz. Bueno, l'última pregunta, què em compraré pel Black Friday? Res, perquè no necessito res. Roger, jo sóc un home ben abastit de tot. Quina sort. I ara deixa'm respondre la pregunta important. Camarada Ramona Racú del Vendrell, m'agrada que treguis el tema del Black Friday perquè em serveix per reivindicar, honorar, però sobretot recordar la figura de Gidimitai Damo. Segurament no et soni el seu nom, però Gidimitai Damo és un màrtir, un heroi i una víctima directa de la violència caòtica que provoquen aquesta mena de juegos de l'hambre del consumisme. Gidimitai Damo era un home alt i fort, d'origen haitià. Tenia 34 anys i treballava amb contracte temporal via ETT de guàrdia de seguretat a un establiment de la cadena Walmart del comtat de Nassau, a les afores de Nova York. En un Black Friday de fa 12 anys, a les 5 de la matinada, davant les portes tancades d'aquell Walmart, hi havia més de 3.000 persones esperant aprofitar les rebaixes de televisors i DVDs. La majoria d'elles havien passat la nit al carrer i estaven nervioses. Les empentes, les baralles i les petites allaus contra la porta de l'establiment se succeïen cada vegada amb més força fins que 5 minuts abans de l'obertura les rescloses de la porta van saltar pels aires i es va produir l'estampida de desgraciats que va acabar amb la mort de Gidimitai Damo, que va abandonar aquest món trepitjat per la gran marabunta descontrolada mentre intentava salvar la vida d'una dona embarassada que havia caigut al terra. És una història real, aquesta. Sí. A Gidimitai Damo, Jimbo, pels seus amics, el va matar al capitalisme. I, per tant, camarada Ramona Racú, no s'ha acut millor dia que el dia de la seva mort, el 28 de novembre, per celebrar aquest Black Friday comunista que tu proposes. Realment una història de fantasia, però que és real, eh? És real. És real, la podeu buscar. I trista. O sigui que no et compraré res. Absolutament res. Jo només em compro les coses quan una cosa se'm trenca, se'm espatlla o se'm mor. I ara mateix tot el que tinc més o menys funciona. Segona consulta. Ens arriba des de Granollers, Vallès Oriental, Víctor Fong. Víctor Fong. És a dir, F-O-N-G, eh? Víctor, sí. Molt contents de poder-te saludar, Joel. Soc Víctor Fong, soci del Barça. Aquests dies em trobo en un estat entre sorprès i preocupat veient l'elevat número de senyors que s'han presentat com a precandidats a la presidència del Barça. Sense entrar a valorar... Diu, jo ja sé qui votaré. No et preocupa des del punt de vista social o polític, o digue-li com vulguis, que hi hagi tanta gent interessada a accedir al govern d'un club que està enfonsat? Com t'ho expliques? Diu, de tota manera, segurament, com a anticapitalista, prefereixes això que no pas un club en mans d'un empresari, ja sigui xinès, àrab o de la Vall d'Aran. Bueno. I segona qüestió, diu, per què no hi ha senyores que vulguin presidir el Barça? Una abraçada, signat Víctor Fong. Una abraçada, Víctor Fong. Des de Granollers. I ànims. Tovaritx Fong, les eleccions del Barça sempre seran disputades. Mani qui mani el club, perquè a Barcelona sempre hi haurà rics en busca d'estatus, o rics amb estatus en busca de contactes, o rics amb estatus i contactes en busca d'alguna cosa capaç de sadollar-los l'ego bulímic aquest que tenen. Estigui com estigui el club, les eleccions a la presidència del Barça sempre són un carrusel de friquis milionetis a la recerca de protagonisme. És divertit de veure, una vegada ja assumeixes que el Barça, lluny de ser dels socis, és, ha estat i sempre serà la joguina dels rics de Barcelona. I, evidentment,
evidentment que no vull que ens compri un empresari xinès o àrab. Vull que el Barça segueixi sent aquesta democràcia precària i fraudulenta i que em permeti seguir durant molts anys gaudint de l'espectacle dantesc de viure els pijos de la ciutat barallant-se per la seva joguina preferida. Ah, i per què no hi ha dones al tema aquest de que, per què no hi ha dones que vulguin presidir el Barça? Home, doncs per la mateixa raó que no hi ha negres que vulguin presidir el Ku Klux Klan. Déu-n'hi-do, és fort. Tu saps qui votaràs ja, Joel? Sí. No diguem per no fer publicitat. Joan Laporta i Estruc. Escolta'm, no pots dir això, Joel. Joan Laporta i Estruc. S'hauria de presentar primer, eh? És que si no es presenta, escriuré a la butlleta Joan Laporta i Estruc. Més consultes. Ens l'envia un oient que ja es va posar en contacte amb nosaltres la setmana passada. És veritat, es veu que no va quedar del tot satisfet amb la resposta que li vas donar, Joel. És en Joan Josep Ovella. És la primera vegada que passa que algú... Des de Lleida, l'oient que ens va fer la pregunta relacionada amb el programa de televisió Aventura en Pelotas. Ah, sí. Segur que la recordes. Ens preguntava sobre qui creies que li aniria millor la participació a Aventura en Pelotas, si a David Fernández o a Marta Pascal. La teva resposta, crec que tots la recordem, ens vas abocar a la imatge de David Fernández i Marta Pascal junts fent l'amor. Fent l'amor. T'informo, Joel, que David Fernández ens estava escoltant, el de debò. Què dius ara? Sí, sí, el de debò. De fet, es va posar en contacte amb el programa per dir que crec que li va fer gràcia. Ah, li va fer gràcia la idea de Marta Pascal. No en sabem res, no en tenim notícies, però sé que David Fernández va voler dir que... Potser es va excitar una mica. No ho sé, pot ser. Si es va, respon, no? Vull dir que sí, sí, endavant. David, truca. 93207474, 93207474. Tornem a la consulta. Aquesta setmana en Joan Josep Ovella ha tornat a posar-se en contacte amb nosaltres per dir-te el següent. Aviam. Gràcies... Oh, perdó. Ui, Roger. Perdó. Els nervis, eh? Gràcies, Joel, per atendre la meva consulta de la setmana passada. De tota manera, penso que la resposta que em vas oferir no resolia del tot el meu dilema sobre si el fet d'afrontar una prova de supervivència primitiva des del socialisme o des del capitalisme podria tenir algun efecte en el resultat final. És per això que avui et plantejo dos nous possibles concursants en una hipotètica aventura en pelotes. A veure si podríem aclarir qui se'n sortiria millor. Aviam. Els dos concursants són Xavier Sala i Martín i Joan Coscubiela. Gràcies, signat Joan Josep Ovella des de Lleida. Molt complicat, camarada Ovella. Per una banda, Sala i Martín podria comprovar en la seva pròpia pell com se les gasta la llei de la selva del liberalisme quan et toca viure-la sense recursos. I, per tant, acabaria o bé mort o bé suplicant a crits la intervenció estatal per salvar-li la vida. D'altra banda, algú com Joan Coscubiela dubto que pogués sobreviure massa dies havent-se de buscar ell mateix l'aliment sense tenir a mà cap de les menjadores, de les moltes menjadores que ha posat al seu servei la mastodòntica burocràcia del nostre estat del benestar. No et sabria dir qui guanyaria, camarada Joanjo, però sí que em reafirmo en que la gràcia d'Aventura en Pelotes és que tard o d'hora, per desig, per avorriment o per pura necessitat d'escalforeta, els concursants acaben follant. I és aquesta la idea de Sala i Martín i Joan Coscubiela follant, la que m'agradaria dibuixar ara mateix i en directe per Catalunya Ràdio a la ment de tots els oients. Una platja deserta, el sol ponent-se a l'horitzó, i Sala i Martín i Coscubiela diluint les seves diferències ideològiques sota un cocoter en una nit eterna de luxúria sota les estrelles. 10 segons de silenci per abocar aquesta imatge. Coscubiela i Sala i Martín. A tu, Quiqui, la imatge que... És que jo ja estava pensant, ara. Qui, com... Qui dalt i qui baix. Com t'ho has imaginat? No, jo me'ls he imaginat fent la cullereta. Passat amb la cullereta. Ostres, és que és... Escolta, m'has d'innovar una mica, també, de tant en tant. Una postura molt còmoda, tothom està còmode i estirat. Hòstia, tant, vull dir... És que això causa la monotonia, al final. O si no, un 69. Passem a la quarta i última consulta d'avui del comunista, la firma Ana Pardo Nevera. Ah, Ana Pardo Nevera, que diu: m'agradaria compartir amb vosaltres una inquietud com a militant comunista i al mateix temps apassionada de la investigació espacial. Què he de pensar sobre la possibilitat que hi hagi vida extraterrestre? Creus, Joel, que si existeix alguna civilització més enllà del nostre sistema solar i de la nostra galàxia, estarà organitzada a través de les idees comunistes? O creus que el capitalisme també s'ha estès més enllà de les estrelles? Et pots arribar a plantejar fins i tot una civilització superavançada que ja hagi superat la dicotomia socialisme versus comunisme i on, fins i tot, ja no existeix el concepte economia i els diners siguin un record del passat? Ja. Potser he fumat una mica, reconeix-la, Ana Pardo Nevera.
No, aviam, Anna, perdona, Vera, potser he fumat una mica, no. Tu t'has fumat tota la conca del Rif, camarada. I segurament respondre't aquesta pregunta no tingui cap sentit perquè ja ni recordes haver-me-la fet. En tot cas, te la responc, però ho lamento, perquè la meva resposta serà curta perquè nego la major. Anna, no crec que hi hagi vida, tal i com tu i jo som capaços d'entendre la vida fora del planeta Terra. Estem sols, Anna, completament sols. I si mai n'hi ha de vida extraterrestre, serà perquè el capitalisme, és a dir, nosaltres, els humans, una vegada eixorca la Terra, haurem aconseguit anar a expoliar els recursos d'algun altre planeta amb alguna mena d'arca de Noé, la tripulació de la qual lamentablement no estarà configurada en base a criteris biològics o evolutius, sinó purament econòmics, el que donarà lloc a una expedició bàsicament formada per fills de la gran puta, que donaran lloc a una nova civilització en un nou planeta que batejaran amb el nom de Las Vegas. Ja s'ha acabat? Sí. Cuida el teu llenguatge, sisplau, eh? No, és que amb això... Perdona. No, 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 és que amb això és que hem de vigilar molt, eh? No, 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 és una hora que... No. O sigui, disculpes. És dir, això no és la sotana. Vale, doncs, saps, mira... Saps el que vull dir o no? No, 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 t'ofereixo la meva dimissió, ara mateix en directe. No, home, no, no pleguis, que sabrà greu. Ah, amigo, no. Audiència, eh? Fixa't molt en el que passarà ara, quan soni la sintonia. Parlant de vocabulari, fixa't molt en el meu vocabulari. Passen 4 minuts de... Les 11 i quarto? No, com es diria? Les 11 i quarto? Les 11 i quarto. A l'altre lado del teatre. No sé, gràcies. A veure, avui has de parlar en castellà. Ahà, crec que puc. És el primer convidat del comunista que... Jo diria que només ens entendrà en castellà. Diria. D'acord, d'acord, d'acord. No, no hi ha problema, eh? Preguntes de si no... Jo sóc internacionalista. El... personatge misteriós ja t'està escoltant, eh? Wow. Preguntes de sí i no, i intentarem endevinar la identitat als propers minuts, eh? Perquè sí, és que avui he d'anar una mica al gra. Espavila, va. Buenos días, no respondes a esto, porque solo puedes responder sí o no. ¿Eres un hombre? Sí. Vale. ¿Eres español? Sí. Bueno, ¿eres nacido en España? Sí. Uh-huh. ¿Tienes entre 40 y 60 años? Sí. ¿Entre 50 y 60? Sí. Vale. ¿Eres famoso? ¿Eres un tío que va por la calle, por una calle de porpolio, que se por el centro de Madrid y alguien te puede reconocer por la cara? Sí. ¿Sales en la tele habitualmente? Sí, hombre, sí. Sí. ¿Has hombre, salido sí. en la tele el último mes? Sí. ¿Y en la radio? Sí. ¿Y escribes en algún periódico? No. ¿Eres periodista? Costa. No. No eres periodista. Toda la lengua costa. ¿Eres artista? Sí. ¿Eres artista? ¿Te dedicas al sector cultural? Sí. ¿Eres músico? No. ¿Eres escritor? No. ¿Eres pintor? No. ¿Te consideras una persona guapa? Sí. ¿Crees que la gente también lo considera? No. Yo creo que sí. ¿Tú crees que sí? ¿Puedo hacer una pregunta? Sí, y tan. ¿Crees en Dios? No. Bueno, tampoco eliminamos tanta gente con esta pregunta, ¿eh? No, vale. ¿Eres actor? Sí. ¿Eres actor? Eres sí. actor y tienes entre 50 y 60 y eres español. Sí. Ah, mira, te voy a hacer la misma pregunta que le hago a los catalanes. ¿Tendrías algún problema con que Cataluña fuera un nuevo estado independiente en Europa? Por favor. No. No, eso sí elimina mucha gente. Eso sí elimina muchísima gente. ¿Eres madrileño? Sí. Creo que ya sé quién eres. Dale. No, aún no. Ah, vale. Eres un tío de izquierdas, tú. Sí. Pero tienes dinero. Sí. ¿Tienes patrimonio? Sí. ¿Te consideras una persona polémica? Eh...
Me consideran. Sí. Te consideran. ¿Salías en una serie que se llamaba Siete Vidas? Sí. ¿Eres Willy Toledo? Sí. ¿Qué te parece que te conozca por esa serie, con todo lo que tú has hecho? Pues me jode que no veas. Te jode bastante, ¿no? Willy Toledo, buen día, buen hora. Buen día, buen día. ¿Cómo te llamabas? Me llaman Richard, alguno. Eso, Richard, Richard. Richard. Vaya personaje bueno, ¿eh? Sí. ¿Qué tal, cómo estás? Muy bien, ¿cómo estáis vosotros? Bien, bien. Tú de comunista no tienes nada, ¿no? O un poco sí. Un poquito con ministorro sí que soy, sí. ¿Tú eres? Ah, yo creía que eras anarquista, libertario. Pues mira, he sido comunista, comunista. Comunista, comunista. Toda la vida, y los últimos años me estoy inclinando bastante más hacia el comunismo libertario, sí. Uh-huh. ¿Y a quién vota ahora mismo cuando va a votar un comunista libertario en España? Puf. Pues mira, la última La última vez que voté fue en las municipales, aquellas de las confluencias. ¿Sí? Y en Madrid me tocó votar con la nariz tapada, los ojos tapados y las orejas tapadas. Bien. Y no voy a hablar más de otros tapones. ¿De otros agujeros? Voté ahora Madrid. Ya. Y obviamente nos traicionaron y por supuesto la izquierda dejó de votar a esa opción, y fíjate lo que tenemos en Madrid ahora. Claro. A la extrema derecha gobernando. Sí, no hay. Pero tenéis los bares abiertos, ¿eh? ¿Algo, eso sí. Algo tiene que tener bueno tener ahí los liberales estos mandando. Sí. Viva Ayuso, coño. Viva Ayuso. Porque aquí somos los más empollones de la clase y hace mucho tiempo que no voy a un bar, ¿eh? Tenemos titular ya de la entrevista, ¿eh? Willy Toledo, 2 puntos, viva Ayuso. Sí. En el tema de los bares, viva Ayuso, coño. Willy, te tenemos que dar la enhorabuena porque... primero porque esta semana la Audiencia Provincial de Madrid te ha absuelto de los delitos de obstrucción a la justicia contra los sentimientos religiosos. Recordemos que en 2018 publicaste en Facebook que, bueno, te cagabas en Dios básicamente. Básicamente lo que dice ahora la justicia es que cagarse en Dios no es delito, ¿no? Eso han dicho, sí. Esta es la segunda absolución al recurso que presentaron a la primera absolución. Y sí, todavía cabe un segundo recurso, que sería ya el Tribunal Supremo directamente. No sabemos muy bien por qué opción van a optar, si la van a dar por buena esta última resolución o recurrirán al Supremo. Vamos a ver. Willy, a mí me suena, pero me suena vagamente porque tengo TDAH, ¿vale? Entonces me olvido de las cosas, pero me suena que leí en Twitter que tú estabas viviendo aquí. ¿En Cataluña? ¿En Badalona puede ser? Pues sí. Me he trasladado a vivir a Badalona. Home, si podem... Entens el català i tot, Willy, o no? Sí. Ah, home, doncs comencem per aquí, per favor. Home, perdona. Per l'amor de Déu, tu, me cago en l'hòstia. Sí. sí, lo entenc. I el parles una mica, també, o no? Una mica. Estic intentant. Molt bé. Molt bé. Per què has vingut a viure aquí, si no és indiscreció? Bueno, perquè suposo que també tenir Xavier García Albiol d'alcalde és un reclam, no? Hombre, claro. He venido a derribar a Albiol y a sus fascistillas. Pues buena suerte, porque mide 2 metros, ¿eh? Está jodido, sí, está jodido. Pero bueno, lo vamos a intentar. Hay que luchar allí donde estés viviendo, hay que luchar contra lo que hay que luchar. Claro que sí, claro. Y en este caso es contra la alcaldía de Albiol. Piensa global, actúa local. Que efectivamente. Además, creo que el gobierno anterior estuvo bastante bien y llevó a cabo medidas que bastante interesantes, que, por supuesto, en 4 años no te da tiempo prácticamente a nada, ¿no? Pero sí. No, he venido por lo de siempre. Cuando el amor llega así, de esta manera... Pa, estás enamorado. No tienes la culpa. ¿Sabes? Entonces, mi compañera es maestra. Sí. Y bueno, pues después está en las listas. Entonces, pues este año consiguió un trabajo en un colegio en Barcelona y estábamos en Madrid y nos hemos venido para aquí porque ella es badalonina. Hombre, pues eres un gran activo para el país ahora mismo tú, ¿eh? Willy, te tienes que hacer de la CUP. Pues mira,
dentro de las opciones que tenemos en... A veure, estem convertint això en un pamflet polític, eh? Que si primer la porta, que si ara la CUP, que si... És que, clar, és que a veure, és que no m'estres, és que ens tancaran el xiringuito i amb raó. Bueno, que hay que hablar entonces de cultura, de teatro y no, todo esto. No, a veure, per començar a parlar en català, perquè el Willy Toledo t'entén perfectament. Disculpa. No, sí. Deixa'm parlar amb el Willy també, perquè hi ha una sèrie fantàstica que és Los Favoritos de Midas, de Netflix... que ha estat sent un èxit absolut, i això malgrat el boicot que ha demanat també bastanta gent precisament pel fet que tu hi participis en aquesta sèrie, no? I precisament aquest boicot que han reclamat ha estat contraproduent perquè ha provocat, doncs, això que passa, no? L'efecte contrari. Una sèrie fantàstica en què tu et toca precisament, crec, encarnar el paper d'un policia, no, Willy? Sí, senyor. Sí, senyor, l'inspector Conte. Sí, sí, estamos felices porque, bueno, primero porque la serie es maravillosa. A mí, yo estoy muy, muy, muy orgulloso de haber participado en la serie, aparte de lo que disfruta el rodaje con Luis Tosar y con la dirección de Mateo Gil. Y luego lo que dices es que no es la primera serie que intenta boicotear, ¿no? Ya intentaron boicotear Antidisturbios porque no trataba bien a los policías, ya intentaron boicotear, en fin, todo lo que se les pasa por delante, ¿no? Y en este caso les ha salido el tiro por la culata totalmente, porque llevamos ya una semana, justo se estrenó el viernes pasado por la mañana, hace 8 días, y todavía seguimos número uno en Netflix, Willy. Por encima de The Crown y todas estas super series extranjeras, ¿no? Por encima de The Crown. Sí. ¿Esto sabes qué es? Es una cosa que se llama el efecto Barbara Streisand. ¿Tú conoces esto? Sí, señor, el efecto Streisand, sí, sí. Es buenísimo el efecto Streisand. Es buenísimo porque, joder, nos hacen una publicidad... Claro, gratis. Que no está pagada, efectivamente. Sí, sí. Y nos ha venido muy bien porque mucha gente no se había enterado de que se estrenaba la serie y entonces se han animado a... Gracias al boicot han dicho, pues ahora claro, la verdad. Y ahí estamos, número uno. Número uno. Escolta'm, Joel, a tu, a Siete Vidas, t'agradava o no? Sí. Rotundamente sí. És un guilty pleasure, un plaer culpable d'aquests. En ese momento no era ni guilty. No, perquè era una sèrie molt trencadora. Era una sèrie trencadora i divertidíssima, i tenia un guión pues divertidíssimo, i bien. I en aquella època jo encara no sabia que Toni Cantó era facha. Eso también es verdad. He de decir que yo tampoco. Tú tampoco lo sabías. No sé qué le ha pasado en el cerebro, bueno, que algún, no sé, en aquellos años para nada. Algún golpe en la cabeza. No entraba en el plató cantando la Internacional, pero quiero decir, no me pareció un reaccionario como me parece ahora. ¿Y quina relació tens amb Toni Cantó, Willy? Ninguna, yo hace, yo que sé, 1000 años que no le veo, porque ya no volvimos a coincidir nunca más en ningún trabajo. Y la última vez que le vi, recuerdo que fue, yo había quedado con Cayo Lara, cuando todavía era coordinador federal de Izquierda Unida, y había quedado ahí en el Congreso, y justo yo estaba en la puerta con él, y salió Toni. Y es la última vez que le vi. ¿Y os lo ha saludado o no? Sí. Ah, bueno, la educación que no... Sí. Sí, nos saludamos, sí. Molt bé, escolta'm, m'ha agradat molt que poguéssiu coincidir amb el Willy Toledo. Recomanem moltíssim també aquesta estrena de Netflix, Los Favoritos de Midas. Què ens recomanes de Badalona? Ho dic també perquè ja que hem parlat una mica de tot. Què és el que t'agrada de Badalona? Una mica a nivell turístic, dic, també? Pues, hombre, yo creo que pasear por el Passeig de la Rambla es una experiencia magnífica porque es un lugar tan hermoso... Y luego todo este barrio. El barrio este me está sorprendiendo un montón porque es como... ¿Quin barri de Badalona vius? ¿Al centre? Al centre, sí. Ok. Y claro, Badalona es una ciudad tan gigante, ¿no? Creo que es la tercera o la cuarta con mayor población de Cataluña. Sí. Pero toda esta zona del centro me está maravillando porque es como un pueblito pequeñito, claro. con pequeñas boutiques todavía que resisten... poca presencia de, bueno, a pesar de que hay un McDonald's aquí al lado de casa, pero el resto son pequeñas boutiques que todavía resisten, familiares, donde todavía puedes ir a comprar cositas determinadas. Estoy realmente, ayer se decía a mi compañero, ya estoy enamorado de Badalona. Ara solo te falta afiliar-te a la CUP, ja te l'he dit. Però... Jo soy más que de la CUP. No, saps què li falta? Soy de David Fernández. Ets de David Fernández. Ah, amigo. El que li falta a Willy Toledo és participar a una telenovela de TV3. Oh, això seria... M'encantaria. Sí o no? M'encantaria. Lo que pasa es que tengo que perfeccionar mi catalán. Todavía...
es eso de que cuando no es tu idioma, pues joder, te da vergüenza cagarla, pero la única manera de aprender un idioma es hablar con los catalanoparlantes y que te vayan corrigiendo. Sí, esa es la única manera. Bueno, o si yo no, siempre digo... puedes hacer de mosso d'esquadra. Veus, és que això que estàs... Això que estàs fent tu, Joel, però és, això que estàs, ho estàs fent molt malament. Nos damos un aire, Trapero y yo, ¿eh? Sí, sí que tenéis un aire, sí, por atrás. ¿Verdad? Somos los dos guapos, así... Sí, muy guapos. Activos, altos. No, però veus, Joel, tu ho estàs fent molt malament, perquè el Willy Toledo el que reclama precisament és que vol aprendre a parlar català i tu li canvies l'idioma. Fatal. Mira, és que no tinc perdó. No tinc perdó. Es que fijaros, esto es alucinante porque, claro, todo el discurso que hay desde España, digamos, es que en Cataluña todo el mundo te habla en catalán, aunque tú no hables catalán y aunque sepan y se lo digas 20 veces. Bueno, pues a mí me está costando esfuerzo que la gente me hable en catalán cuando estamos en grupo, con amigos y tal y cual. Tengo que insistir porque su propia educación le dice, coño, vamos a hablar en castellano porque el Will no lo está entendiendo. Pero no, me está costando todo lo contrario, ¿no? Que me hablen en catalán porque, joder, quiero aprenderlo cuanto antes para poder hablarlo, ¿no? Porque entiendo todo. Llevo muchos años viniendo aquí también, con Animalario, con nuestra compañía de teatro, venimos desde hace 20 años, hemos pasado largas temporadas en Barcelona, trabajando, y claro, ya eso, hay que ser muy gañán para hablar castellano y no entender el catalán. O sea, hay que negarse a entenderlo, ¿no? Doncs n'hi ha molts de gañans d'aquests que dius tu, Willy. Però molts. Que n'hi ha molts de gañans d'aquests, n'hi ha molts. En tenim sí, molts. Sí, efectivament. Willy Toledo, moltes gràcies, molta sort i ens retrobarem ben aviat. Molta gràcies, sort, Willy, també amb aquesta etapa a Netflix. T'esperem també la tarda a TV3. Jo crec, saps allò, la novel·la de El com si fos ahir? El Culebrot. El Culebrot, Esta tarde estaré en Preguntes Freqüents. A Preguntes Freqüents, aquest vespre. Molt bé, el fax. Molt bé, molt bé. Molt bé. Amb la Cris Puig. Fantàstic, molt bé. Doncs et veurem també a la tele. Una abraçada ben forta, Willy. Vinga, una abraçada. Adéu, Willy. Passen 5 minuts de 12 del migdia. De què rius, Joel? No sé. Cau bé, aquest home. Sí. Bueno, és que, clar, tu tot el que sigui... T'hauré de posar gent que no... No, perquè jo sóc un enfant terrible, Roger, i el Willy també és un enfant terrible. Llavors, entre enfants terribles, sempre hi ha certa complicitat, no? Hem de fer una pausa. Avui et deixo marxar abans. Sí? Sí. Oh, que bé. Què faràs avui amb aquest dia tan fantàstic que fa? De moment vaig a comprar un croissant de xocolata. Però no és hora ara, és hora ja de pràcticament vermut, no? M'és igual, vull un croissant de xocolata. I després què dinaràs avui? Avui encara no ho sé. Hòstia, és molt bona pregunta. Mm-hmm. Faré una mica de cuina d'aprofitament, saps? Allò un goulash. Faré un goulash. I a la tarda què? A la tarda faré una mica migdiada i és possible que em masturbi també. Fem una pausa i ara tornem.